En un instant comencem l'11a lliçó en què aprendràs a prémer seguides les tecles de les lletres T i R. En principi pot semblar senzill, i ho és. Però cal evitar les dreceres, ja que més endavant poden desencadenar esdeveniments inesperats, com li va passar a l'entranyable Caputxeta Vermella al bosc, i no és broma. Vinga, això és una cosa molt seriosa. És una novetat molt important que pot ser interessant per a tu. Si t'has inscrit al curs, en ingressar amb les teves claus, si cliques primer en Dades i després en Metes, a la tercera taula pots visualitzar els objectius que has d'assolir per obtenir el teu certificat de mecanografia. En la segona part del curs, si escrius textos de 4 o més línies a una velocitat neta de 200 caràcters per minut, podràs prémer qualsevol dels botons per generar el document que acredita el teu aprenentatge, l'esforç que has realitzat i del que en pots sentir orgull. No certifica el temps que has passat davant l'ordinador, certifica el teu rendiment, els resultats del teu treball. Segons el botó que prems, la teva velocitat ve expressada, com sempre, en caràcters per minut o, com prefereixen en alguns països, en paraules per minut. Per tal de calcular les paraules per minut, està establert que simplement cal dividir els caràcters per minut entre 5, perquè es considera que aquesta és la longitud mitjana d'una paraula. En el certificat hi constarà la data de l'exercici en què vas assolir la teva velocitat neta màxima. Si et superes, en pots generar un altre de nou totes les vegades que necessites. Qualsevol destinatari pot comprovar l'autenticitat del document introduint el codi de verificació en la pàgina web segura indicada. Bo, ara ja ho saps, però no t'has de preocupar ni t'has d'atabalar. Quan arribes a la segona part del curs, la dedicada a l'adquisició de velocitat, tractarem tranquil·lament aquest assumpte amb més deteniment. La cosa que ens interessa en aquest moment és la lliçó. Ale, anem allà, que així ja estem. Aquesta és la forma correcta d'escriure seguides la T i la R. Després de prémer una tecla de la fila superior, el dit índex ha de tornar sempre a la tecla guia, la tecla de la lletra F. De cap de les maneres has de prendre una drecera com va fer la Caputxeta Vermella al bosc. El teu objectiu no pot ser fer l'exercici i au. El teu objectiu és arribar a escriure amb agilitat, amb certa rapidesa, sense cansar-te. És per això que has de tenir una miqueta de disciplina i ser honrat amb tu mateix. Aplicant el mètode, fent les coses bé, quan arribes a la segona part del curs, la teva velocitat anirà millorant progressivament. L'esforç que fas a la primera part del curs, l'esforç que fas en l'aprenentatge del teclat, el veuràs recompensat a la segona part, quan aconseguiràs escriure a gran velocitat. Enganyar-te a tu mateix, adquirint mals hàbits, reduirà la teva velocitat i la teva precisió. Com digué algú, si hem de ser esclaus dels nostres hàbits, que siga dels bons hàbits.
Aquest vídeo és una lliçó del curs de mecanografia d'interdidàctica.com. Pots matricular-te gratuïtament per tal d'enregistrar els resultats dels teus exercicis o també pots fer-los al teu aire. Està disponible per a altres idiomes i en diferents teclats. Si l'estàs veient a YouTube, en la descripció tens els enllaços per inscriure't, començar el curs per lliure i fer aquest exercici. I també pots subscriure't, donar-li a m'agrada i deixar les teves preguntes i comentaris.